Benvinguts i benvingudes a una vegada més a Farmacèutics TGN, a l'espai radiofònic del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu, aquest espai doncs, que ens ajuda a conèixer el motiu de ser, la tasca, el dia a dia del sector farmacèutic i també la proximitat amb vosaltres, amb la ciutadania. En el podcast d'avui volem parlar del programa d'educació sanitària sobre el bon ús dels medicaments. Doncs programa d'educació sanitària sobre el bon ús dels medicaments és el tema del que avui volem abordar aquí a Farmacèutics de TGN i per conèixer doncs, més detalls hem convidat i saludem en el programa a la Dolors Andreu, és vocal de docència del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda, molt bones. Hola, bon dia. Comentàvem doncs, que és un programa doncs, que ja s'ha fet ja, doncs, que ara s'hi comença a impartir a les escoles per la importància no, d'incidir doncs, en el coneixement d'aquest bon ús dels medicaments ja des de ben petits. Exacte, no? Fins ara aquest programa el fèiem a la gent gran, els majors de 65 anys, no? I ara és un programa que és un acord que tenim al Consell de Farmacèutics de Catalunya amb CatSalut, i ara enguany se va implicar també el Departament d'Educació, i aquest és un programa que portarem als nens de tercer d'ESO, de tots els instituts, perquè els nens puguin aprendre ja de jovenets com és l'ús i el bon ús del medicament, no? Perquè és el que dèiem, no? Tot el que no s'ensenya no s'aprèn. I la base és perquè quan siguem adults tinguem més coneixement i fem més bon ús del medicament és que ho aprenguem de jovenets i ho anem reiterant durant tota la vida, no? Aquest programa es va fer una prova pilot tant a Barcelona com a Girona. Es van trobar que els resultats eren adequats, que els nens de tercer d'ESO doncs, tenien com interès i estaven atents al cas. Llavors se va decidir doncs, una implantació a tota Catalunya. Fins ara sí que s'havia impartit aquest tipus de xerrades, aquest tipus de tallers, en altres públics, no?, de la població. Sí, és un programa que ja el teníem en marxa amb la gent gran, sobretot a llar de jubilats, a biblioteques, a casals. Era una iniciativa que t'ho demanava tant l'entitat, com a vegades també sortia per part del farmacèutic poder oferir, no?, a alguna entitat que coneixem, no? Clar, els farmacèutics, com que som a peu de carrer, coneixem pues, sobretot els nostres clients que prenen medicació, pues, és gent pues, ja d'una edat. I llavors, pues, és un programa que l'oferim sobretot a llar de jubilats. Llavors se'ls demanen aquestes xerrades. Hi ha 12 xerrades que ja estan convingudes, no? Com és el bon ús del medicament, l'ús de l'antibiòtic, què podem fer per millorar l'insomni o com tractar el dolor. Llavors podem oferir aquestes xerrades i sempre s'aprèn alguna cosa que no sabem, no? Sobretot sobre l'ús del racional del medicament, sobre com aquest ús té que ser responsable, que sigui sostenible amb el temps, com podem millorar els nostres tractaments, no? Que la gent també té que aprendre de que el tractament que cada un té doncs, se té que finalitzar, se té que prendre quan toca, i encabat també és molt interessant, no? Que aprenguem tots a cuidar-nos, a autocuidar-nos en altres mateixos, a acabar els tractaments, però també hem d'aprendre que no s'han d'automedicar, no? I amb això tractem una miqueta aquestes xerrades, no? Pues que tothom aprenguem a fer un ús bo del medicament. No, precisament ha preguntat la importància doncs, de tindre aquest coneixement, de fer un bon ús dels medicaments, perquè a vegades nosaltres mateixos som farmacèutics, no? O sí. Metges dels altres. Mira, això em va anar molt bé, pren-t'ho que... I exacte, cada exacte. Persona és diferent. Cada persona és diferent i cada un té que prendre el seu medicament, no? I a vegades quedem parats, no? Perquè donem per suposat moltes coses que en realitat no les sabem perquè ningú se les ha explicades, no? Pues des de lo que, quan fem aquestes xerrades quedem sorpresos perquè a vegades expliquem hasta el que diu la caixa del medicament, no? Pues, què vol dir el número que porta, o si porten rodonetes, els símbols que porten. Llavors tot això ho expliquem i el públic i tot l'ús usuari entenen pues, que un medicament és de prescripció, l'altre no és de prescripció, si jo me'l puc prendre quan vull, si he de fer un tractament i finalitzar el tractament, no? A l'hora que toca, no? I això comporta de que el medicament sigui
sigui més eficaç i que es faci un bon ús, no? Llavors, aquest és una miqueta la base, no? I incidir sobretot a la població de que cada un coneixi els seus tractaments, que no es confonguin uns medicaments amb els altres i que en acabat també expliquem pues, hasta com tenim que quan acabem el tractament, pues, que l'hem de portar a la farmàcia per estar tractar-lo com el residu que queda, no? Vull dir, tot és important a la vida de saber. Quins són els principals errors que detecteu en aquest sentit i per això doncs, impulseu la importància de donar coneixement d'aquests bons usos? Pues mira, jo aquestes xerrades ja les he fet i llavors sempre hi ha un feedback amb la gent, no? Que te pregunten a vegades, te pregunten més quan estem amb aquestes xerrades que no pas quan venen a la farmàcia, no? I te pues, quedes parada perquè inclús s'ha d'anar molt alerta de que no saben què tenen que fer quan el medicament ja has acabat el medicament i t'ha quedat, per exemple, mitja caixa d'un antibiòtic, no? Pues aquesta caixa d'antibiòtic no l'has de guardar, l'has de portar cap al SIGRE, perquè en acabat el problema que tenim és que un altre dia comencen un tractament amb un antibiòtic perquè el tenen a casa i ningú l'ha prescrit perquè es pensen que allò, el medicament, mira, ara estic una mica constipada, pues no has de prendre l'antibiòtic, si no t'han fet una prova que diguis que realment tens una infecció o t'ho ha mirat un metge, pues no has de prendre, no t'has d'automedicar amb un antibiòtic. Pues començant des de que quan s'acaben els tractaments, el residu que queda se té que portar al SIGRE, hasta que no s'hem d'automedicar pues, amb antibiòtics o que uns tractaments crònics s'han de prendre a l'hora que toca. No te l'has de prendre un dia amb una hora i un altre dia amb una altra hora, sinó que s'han de prendre a l'hora que és una pastilla de l'atenció, la tenim que prendre al matí, una pastilla del colesterol l'han de prendre a la nit, i això és molt important perquè els tractaments funcionin. Per tant, si ens queda mitja capsa d'una medicació que doncs, no l'hem necessitat continuar, no seria recomanable guardar-la per si més endavant tornem a tindre la mateixa afecció? Tot depèn a vegades del tractament, no? Però si són, jo te parlava ara dels antibiòtics, si són pues, jo, antiinflamatoris, igual a vegades sí que convé tenir una caixeta d'antiinflamatori de paracetamol per un moment puntual, però hi ha tractaments que no és necessari repetir-los sense que t'ho digui el metge. Mm-hmm, molt bé. Tenint en compte doncs, que aquest programa el comenceu ara a impartir als centres escolars, a les escoles, com serà aquesta organització? Quan seran les xerrades? Com es duran a terme? Les xerrades seran a nens de tercer d'ESO. L'institut, en aquest cas, ja s'ha ficat d'acord amb el Departament de Salut i demana la xerrada. Llavors, un farmacèutic comunitari, que ja estarà format prèviament amb aquest programa per a les escoles, i s'ofereixen dues xerrades de moment. Serà el bon ús del medicament i el bon ús de l'antibiòtic, en aquest cas, també per als nens, no? I aquestes xerrades se comencen amb... Primer, el farmacèutic se presenta, en acabat se fa com un joc interactiu perquè, clar, són nens de tercer d'ESO, doncs perquè li sigui més atractiu i llavors interaccionin i vegin el coneixement que ells tenen del medicament i llavors ells van aprenent d'una manera més interactiva. No? Aprendre jugant, exacte. Ja és un mètode educatiu pues, una mica apropiat per la seva edat. Mm-hmm. Quan està previst que arrenqui tot plegat? Ja comencen, eh? Ja comencem el pròxim trimestre, ja està pensat que comenci. Ja t'he dit que a Barcelona i a Girona ja s'ha començat i ara, pues, com que l'experiència ha sigut molt bona, doncs s'extén a tota Catalunya. Mm-hmm. Doncs aprofitem aquells centres que estiguin interessats. Poden contactar, no?, amb el col·legi? Sí, poden contactar amb el col·legi. A la pàgina oficial del col·legi hi ha un link que directament mm-hmm. pots demanar aquesta formació. Això també és extensible per, a vegades, les llars de jubilats o associacions de gent gran o a vegades o biblioteques que també s'ho demanen, que també es pot fer per aquí o a vegades també se poden adreçar si coneixen algun farmacèutic amb ells particularment que també ho podran tramitar. Doncs més enllà dels escolars, dels centres educatius i dels jubilats, la resta de població que tingui interès o que vulgui fer alguna consulta, com poden fer-ho? Pues, jo els dirigeixo a la pàgina web del col·legi. No? Sempre això se fa com que normalment se fa amb una sala municipal o amb una biblioteca. O que pot estar obert a la ciutadania, no? Clar, està obert. Llavors, és qüestió de ficar-se d'acord i a vegades ho estan fent estar en un club deportiu, t'ho demanen i llavors pues, se tramita i busquem un farmacèutic que sigui proper, sobretot a la zona on s'ha demanat la formació i es fa.
Molt bé, doncs missatge final als oients per fer un bonus dels medicaments, que a vegades doncs, no sempre és així. Pues sí, sobretot que tots tenim que aprendre a tenir autocura de nosaltres mateixos, tots tenim que aprendre a conèixer els medicaments que estem prenent, saber com s'han de prendre i no automedicar-se sense tenir una base darrere que te diguin que allò s'ha de prendre, no? O sigui, el consell d'un farmacèutic o d'un metge. Com sempre, doncs, la importància i l'accessibilitat que tenim a les farmàcies, que les tenim a tocar de casa, en els nostres mateixos barris, per aclarir qualsevol dubte. Vaja. I consultar doncs, en els centres mateixos. Dolors Andreu, vocal de docència del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies una vegada més per acompanyar-nos i haver-nos donat doncs, detalls d'aquest programa, que esperem que sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I a vosaltres també, gràcies una vegada més per la vostra atenció aquí a Farmacèutics a TGN, a l'espai radiofònic del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.